Aquí tenim tomates verdes. Què vol dir, que no es poden menjar encara? No. Ens hem d'esperar un dia. O sigui, seríem primer un tom. Aquí. Mira qui es corre. Mira això. Emili! No xilleixeu! A veure, quan recordeu que no hem de xillar. Aquí ara hi ha un problema. Les cabres viuen en una manada. Veu el que és una manada, no? Sí, sí. Una manada seria una manada de carnívors. Sí. Lobos, leons. Quan parlem d'herbívors estem parlant d'un ramat. Vale, això és un ramat de cabres. El ramat de cabres té un jefe. El pastor. No, que és el macho alfa del ramat. És la cabra més gran i els cuernos més grans i més forta. I la missió d'esta cabra és protegir el ramat. Què passa? Que ara nosaltres entrarem dins de la seva casa. I el que farà el jefe del ramat serà vindre en els seus cuernos en busca nostra per dir què feu aquí, patrons. ¿Vale? Però tenim un avantatge. Tenim el palo de poder i tenim a la mestra, que és la més valenta d'Espanya. Mestra. Anida, la mestra davant. Saps? Però no. Per favor, en silenci, home. Mira, que la cara és molt gran entre les potes que té una cabra i les potes que té un cavall. El cavall té una pezuña. És com un puny així. És veritat o no? Mai, no? Les pezuñes d'un cavall. Però les cabres tenen dos, com si tinguessin dos dits d'aquí. I això d'aquí els va molt bé perquè així poden pujar per les muntanyes. Amb les dues potes que tenen així, se van agarrant per les pedres i van pujant per les muntanyes. Són biungulars. I això els permet, per exemple, les vaques també són biungulars. També tenen unes pezuñes així. A vegades ens ha passat de que hem tingut que anar en els cavalls a portar els bous a la muntanya i quan arribem a la muntanya les vaques pugen per la muntanya escalant i els cavalls no poden i relliguen. Per allà pot pujar una cabra i una vaca, no pot pujar un cavall.